Bună ziua! Com que la setmana passada ens vam centrar en aprendre nou vocabulari, avui parlarem un poc més de la gramàtica, d'acord? L'última vegada, probablement haureu notat, quan parlàvem dels membres de la família, que en romanès, l'article determinat es col·loca després del substantiu. Segons la norma, l'article determinat masculí i neutre pot ser ul o le, i utilitzar un o l'altre dependrà de si el substantiu termina en consonant o en la vocal e. L'article determinat femení singular és a. Aleshores, si un substantiu femení termina en a o en e, cosa prou freqüent, la seva terminació amb l'article es convertirà en una a. Encara que també hi ha altres possibles terminacions, com ia, ea, o ua. No entreu en pànic si vos heu perdut una mica, perquè vos promet que no és tan difícil i ho podreu entendre millor amb alguns exemples. Tornem al determinat masculí neutre singular. Imagineu-vos que volem dir el xic. Xic en romanès es diria boiat i, com vos haureu adonat, termina en consonant. Per tant, l'article corresponent seria ul. El xic es diria boiatul. Veiem un altre exemple, aquesta vegada amb un substantiu terminat en vocal, en e, com ara munte, que vol dir muntanya. La muntanya, que en romanès seria un substantiu masculí, es diria muntele. Si penseu en el vocabulari que ja coneixeu, com els membres de la família, hi trobareu exemples de substantius terminats tant en consonant com en e. Bonic, que volia dir avi, passaria a ser bonícul si volguerem dir l'avi. O frate, que significava germà. Si volguerem dir el germà, diríem fratele. Passem ara als articles determinats femenins en singular. Com hem dit, hi ha molts substantius femenins terminats en a o en e, com ara fata, que vol dir xica. Aleshores, si volguerem dir la xica, simplement diríem fata. El que passa és que també hi ha altres substantius femenins terminats en e, com ara carte, que vol dir llibre i que amb l'article passaria a ser cartea. Altres substantius terminen en ie, com ara farmacie, que vol dir farmàcia, i que amb l'article passaria a ser farmacia. En el cas de les paraules terminades en ea, com ara cafea o canapea, que volen dir cafè i sofà respectivament, la seva terminació amb l'article seria ua, és a dir, canapea ua o cafea ua. Penseu en el vocabulari de la família. Sora, que volia dir germana, amb l'article passaria a ser sora. O fica, que volia dir filla, es convertiria en fica. També m'imagine que vos estareu preguntant pels articles neutres que vaig mencionar al principi. Bé, els substantius neutres són un poc especials, però realment no tenen molta dificultat. Bàsicament, són aquells substantius que en la seva forma singular tenen la mateixa terminació que els masculins, però en la plural tenen una terminació femenina. És l'exemple de la paraula telèfon. En singular seria un telèfon, però en plural doua telefone. De moment no hi aprofundirem més perquè els plurals tenen un altre grau de dificultat, però per ara vos recomano que tracteu de memoritzar les terminacions dels articles determinats en singular. Vos espero la setmana que ve i vos desitjo un bon cap de setmana. L'arrivederci.